I continuem i toca parlar del tema, continuem parlant del tema que més es parla i del tema que més ens està encongint el cor a tots els ciutadans de tot el país. La Dana, aquesta maleïda Dana que ha deixat a bona part dels pobles que envolten a la zona metropolitana de València doncs sense casa, sense família, amb un caos i per sort doncs, i crec que la imatge més bonica que ens ha regalat aquesta desgràcia és la solidaritat de la gent. Per exemple, tenim l'associació del Bon Cap Llesat, que han sigut l'associació que han organitzat doncs, aquesta recollida d'aliments, d'aigua, d'estris de neteja per aportar-los cap allà. I per això tenim aquí amb nosaltres Adolfo Lleixà. Bon dia, Adolfo. Hola, molt bon dia. Que, clar, com a professió ja ets policia, Sí. Però com va sorgir la idea de l'associació? Que estava allí i hem de muntar alguna cosa per portar-ho cap allà. Pues tot va començar una xerrada per WhatsApp amb membres de la Junta Directiva de la Federació Espanyola del Bo en Corda, que uneix a tots els pobles espanyols que fan Bo Cap Llesat, que estàvem intentant contactar amb els companys de Xiva, Estalgar i Turís, a veure com estaven i que no hi havia manera de poder contactar amb ells. Estem parlant de l'associació del Bon Cap Llesat d'allà. Sí, vale. Els companys Sí. de la Federació Espanyola d'aquelles poblacions. I no rebíem resposta i veient tot el que estàvem veient per la tele, com estaven els supermercats, que s'estaven quedant arrasats, doncs vam decidir que podíem organitzar a tots els pobles de la federació, que en són 24, doncs, recollides per a començar a enviar material cap avall. I així ho vam fer. Tinc la sort de presidir una entitat que a la que cliques els dits la gent se fica a treballar en seguida i així va ser. Ja se van ficar a buscar caixes. La primera intenció era fer un almacentet on fem nosaltres les reunions, però per ubicació i de més estava malament. Vam demanar a l'Ajuntament a veure si ens podia cedir alguna instal·lació, però teníem el hàndicap de l'alerta i estaven totes les instal·lacions municipals tancades. I a última hora vam poder aconseguir el casal i el divendres a la tarda ja ens vam ficar a la recollida i la veritat que ens va sorprendre moltíssim. Déu-n'hi-do, no? Perquè jo sé que el mateix migdia d'aquell dissabte estava tots els supermercats, abans ho hem dit a la xafarderia, tots els supermercats s'estaven arrasant. I no era per a la gent, suposo que era per a donar-ho. Sí, has de pensar que van baixar hem calculat entre unes 12 i 15 tonelades de material. Recollit en divendres a la tarda 3 hores i el dissabte 6 hores. Va ser una locura. Encara hi ha punt de recollida? Encara esteu... No, ara el que és tema menjar, aigua i demés han parat, ja que ara ja tenim contacte en directe amb els companys allà baix i ens han demanat que, per favor, menjar ja no, que moltíssimes gràcies, que estan superagraïts, però que de moment menjar no en fa falta, ni aigua. Clar, perquè en teoria qui és el que organitza tot allò d'allà? Perquè, clar, nosaltres estem veient imatges caòtiques, imatges prehistòriques, no? Pareix una guerra, allò. Però, clar, qui vos diu a vosaltres, o qui va dient, no, ara falta aigua, ara falta aliments, ara no vos preocupeu, que ara ja mos encarreguem, qui ho porta, tot això? La veritat que el descontrol que hi ha és molt bèstia. És molt, molt, molt bèstia. No hi ha cap tipus de coordinació. Recordo el primer viatge que vam baixar, que portàvem 2 furgonetes i la majoria de coses que portàvem era roba, i no me l'agarraven a cap lloc. No vos agarraven la roba? No. Qui no vos agarrava la roba? Als mateixos llocs on arribàvem, punts de recollida que ja hi havia oficials, ja hi havia voluntaris fora en cartells on ficava ropa, no. I vam anar saltant de punt en punt fins que al final a la ciutat de les Arts ens van dir deixeu-la aquí, perquè just teníem el menjar baix de la roba i deixeu-la aquí i agafarem el menjar. Adolfo, va ser bastant caòtic. El primer dia que vau anar allà, clar, primer arribar deu costar molt, suposo. No, és que el curiós és que tenim el riu Túria, que del riu Túria cap al nord, o sigui, ciutat de València. És com si no hagués passat res. No, és que no ha passat res. L'activitat és normal, totalment. I cruces el riu, i tal com s'acaba el riu i comença la torre, perquè va ser per on vam entrar nosaltres, allò és Walking Dead. És la destrucció total. O sigui, d'un metre a un altre hi ha una diferència abismal. Totalment. Què es respira allí? Quan baixeu de la furgoneta, quin ambient, quina sensació se purula per allí? Perquè suposo que nosaltres ho veiem per imatges, però és que in situ allí què és? O sigui, és tal com es veu a les imatges o encara és pitjor? És pitjor. El que més impressiona és la magnitud de la destrucció. Clar, veiem imatges, a les imatges pots veure un carrer,
Sí. 2, 3... I els cotxes amuntonats, que és el que veus més... això és a tots els carrers. I vas avançant en el cotxe i només veus destrucció. Imagina't, l'Avinguda Ràpida, que va ser el tramo que vam fer, 1 quilòmetre i pico a la torre, tot igual. Tots els baixos, tots, ja siguen plantes baixes de vivendes o locals comercials, arrasats, vehicles dins els locals, desolació màxima, milers i milers i milers de voluntaris voltant sense saber què fer. Clar, perquè estan els voluntaris allí, no... És que no hi ha no hi ha una organització. Que coordini. No hi ha cap lloc que tu puguis anar i et diguen mira, necessitem gent aquí, o necessitem gent allà, o necessitem gent que faci esta tasca o l'altra. Res. Nosaltres que vam entrar en una furgoneta per poder descarregar material dins com a policies i quan vam arribar al nostre punt on se suposava que teníem que col·laborar, no sabíeu què fer. No sabíem què fer, no teníem cap tipus de coordinació amb ningú per a poder treballar. Agafaves la pala i ves que el fang d'aquí lo ficaves allà, lo d'allà el ficaves aquí. Però I al final tothom el que feia era remoure el fang, perquè les cloaques estan a dalt, estan col·lapsades, l'aigua no corre, i veus que no. Clar, estem parlant en un moment en què encara no havien arribat ni els militars, quan vau anar a vosaltres. O ja estaven els militars i ja... Lo dissabte, quan estàvem baixant, ja vam adelantar un comboi que devien d'anar uns 50 vehicles, i durant tot el dissabte de la tarda van estar arribant militars, però és que es trobaven en la mateixa situació que nosaltres. Sí. En mans difícilment se podia fer cap cosa, perquè és molt bèstia el que hi ha allí. Allí el que es necessita és molta maquinària pesada que treballa i el que sobra al final, i és trist dir-ho, és voluntaris, perquè acaben pegant voltes per allí. Clar, però els voluntaris, és veritat, la tasca nostra va ser no deixar passar els voluntaris per segons quines zones, perquè s'estava treballant en un pàrquing on estaven sortint cadàvers, o havia d'entrar maquinària per a limpiar els carrers. Vau poder parlar amb gent d'allà? Sí, bastanta. I què? Què vos diuen? Què és lo primer que vos diuen, o què és lo primer que noteu, que vos volen dir o que senten? Lo que més senten és abandono. Abandono. A part de lo que han perdut, és lo abandonats que se senten. Nosaltres vam estar el diumenge i allí encara no s'havia mogut un dit. Com passen les nits? Perquè, clar, jo sé de dia, vale, sí, estan les nits són fotudes, la gent té temor, perquè has de pensar que estan... Però la gent que no té casa o que... Clar, ara jo estic parlant aquí de la ràdio, aquí a la ràdio tenim humetats, però és que no és res a veure en el que en aquelles cases tenen i estan dormint, perquè hi ha gent que encara deu estar a casa seva, passant els dies. Tota la sort que tenen, entre cometes, és que entre familiars, amics i demés s'han anat recol·locant. El que tenen és por. Por, per una banda, és trist veure a molta gent de la tercera edat assomats al balcó i a les finestres tot el dia, perquè no poden sortir al carrer, és inviable, no poden caminar per la via pública. I després la temor que tenen, perquè per la nit ha estat completament foscor absoluta en tots els portals rebentats, o sigui, pot entrar tothom per on vulgui. Clar, que aquest és un altre dels problemes, no? Hi ha bastants robatoris per a mi. Bastants robatoris. En tot cas, encara continueu enviant ajuda als pobles afectats per la Dana. La gent que ens està sentint, Adolfo, què necessiteu per recordar-ho i on ho han de portar? Nosaltres ara mateix no tenim cap punt de recollida, va ser esta primera oleada, com si diguéssim, de productes de primera necessitat. Ara ens han dit que parem i ara estem mirant a veure el tema de material de neteja, tot el que són botes d'aigua, guants, cepillos, però volem coordinar bé l'arribada d'aquest material, perquè volem que vagi allí on realment faci falta, que no passi com el menjar, que hi ha molts de llocs que ens estan dient que se'ls ho farà molt bé, perquè hi ha bastant de menjar. Clar, hi ha molt de menjar i no saben com repartir-lo. És que és molt fort, és molt fort el que està passant, perquè no hi ha cap tipus de coordinació. M'has dit que la gent està allí desesperada, enfadada. De fet, tu m'has dit abans, off the record, que vas estar el dia del cabreig, que tothom ja recorda, el dia de l'arribada del president i dels reis. Tu vas viure in situ. Sí, jo estava allà a Porta, i just a la rotonda on estàvem regulant el trànsit, va arribar la comitiva, el president i el rei, i la veritat que va ser una situació bastant violenta, va ser molt dura, perquè... Vosaltres sentíeu el run-run de que estaven enfadats i que si venien... Cuidadient, o sigui, el poble ja ho estava dient, que si venen... Sí, no, de fet, els comentaris eren
el que era el president de l'Estat com el president de la Generalitat estaven a la boca de tothom, a la boca de tothom, a totes les converses, per esta deixadesa que et dia, no? Que se sentien bastant abandonats, i evidentment quan van arribar pues, allò va ser una bogeria, va ser una locura total. I això que s'ha sentit ara pels mitjans de comunicació, que si eren grups organitzats, ultradreta, te puc assegurar que era gent d'allí que en los ulls... Que havien de tot, suposo, és que és veritat, no? Allí hi havia gent de dreta, d'esquerra, gent joveneta, gent gran, però el que sí que et puc dir és que aquella gent estàvem nosaltres allí fent un cordó protegint al rei i estàvem de cara a aquella gent que estava insultant i tirant coses i ho feien plorant. Insultaven al rei plorant, los ves en los ulls ensangrentats i traient saliva, allò, escopinyant saliva, allò els ho sortia de dins, no era gent que havia vingut a un altre lloc a liar-la. Clar, Adolfo, tu que has estat als dos puestos, perquè has estat a la part per la teva feina i després a la part humanitària per la teva part personal, clar, jo és per parlar dels bulos que es diuen, no? Està la famosa imatge de que abans d'arribar los reis estava la comitiva amb un munt de cotxes de policia flanquejant-los i molta gent deia, per això sí que veniu un munt, però per ajudar no hi ha tant. Això és cert? O sigui, és veritat que es va destinar més comitiva, més policies només per l'arribada de les grans autoritats o no? O hi ha un repartiment... No, de policia n'hi ha moltíssima, moltíssima, i possiblement la comitiva devien d'anar uns 15 cotxes. Es diu que es va tindre que parar tot per la comitiva. Això és cert? No. O sigui, la gent podia continuar treballant mentre estava la comitiva. El que passa que se va tallar la via principal d'entrada a pa i porta en els cotxes policials i el local que es va formar al voltant, i just quan ja pràcticament estava a punt de marxar el rei, perquè tant Sánchez com el president de van marxar rapidet, sí. Sí, no marxen a Gisèlia, molt grossa. Just sortia una ambulància. Sortien en prioritaris, llavors la gent se va encendre molt, perquè estava el cotxe oficial del rei tapant el pas d'esta ambulància, i allí se va generar una miqueta d'alboroto, però que va ser una cosa que va ser d'un minut. No... Adolfo, tu has estat allí i malauradament la premsa mos oblidarem ràpid. Passa sempre. O sigui, jo crec que d'aquí un mes o dos la gent ja no sabrà que allí n'hi ha un problema i que n'hi haurà. Jo ara recordo el volcán de la Palma, que encara hi ha gent que està vivint en barraques o en edificis d'aquests de plàstic, però bueno, se va solucionar de certa manera, ja ningú ens en recordem del volcà. Com de greu veus el que hi ha allí? O quan creus tu que estimes que allò se solucionarà algo? O començaran a fer vida mitjanament normal? Tardarà molt. Jo no és que tingui una edat molt avançada, però jo tinc 46 anys. Però clar, has estat allí, ho has vist. N'he vist moltes, i és la catàstrofe més bèstia que ha viscut este país, en moltíssima diferència després de la Guerra Civil. És molt loco el que hi ha allí. Has de pensar que és un tsunami que més que va de mar cap a muntanya, va al revés, de muntanya cap a mar, però allò és un tsunami, igual, com el que va passar a Tailàndia o al Japó, és exactament el mateix. I allí en setmanes o mesos no ho veig. Ni anys, potser? Tardaran. En tot cas, hi ha ajuda humanitària. Quina valoració li fas a l'ajuda que ha fet Amposta? Perquè ho hem parlat al principi. Jo vaig anar al Mercadona el dissabte a la tarda i estaven tots els estants ja de menjar i d'aigua buits. Sí, la veritat que va ser espectacular. La gent d'Amposta se va volcar. No érem l'únic punt de recollida que hi havia, n'hi havia més. No sé com va anar als altres punts, però el que nosaltres vam estar, jo recordo que estàvem baixant les furgonetes i els companys ja m'estaven trucant. Necessitem més vehicles. Vam poder contactar, perquè les dues primeres molt les va deixar Càritas, que des d'aquí vull donar gràcies a Adela per fer-nos este favor. Després se va parlar amb l'empresa Blaucar, que ens va deixar 2 furgonetes més, tot gratuït. En estos furgons no teníem prou, se va poder contactar en un tràiler que va vindre també a carregar palets, perquè un supermercat d'allí dalt de detrás del Family, que el porta un senyor pakistanès, ens va regalar no sé quants de palets d'aigua. O sigui, va ser una autèntica bogeria. A part, la gent de l'associació, que van fer una crida a la gent que vingués a ajudar-nos a col·laborar, a empaquetar i a distribuir tot el menjar que anava arribant, i
moltíssims socis de l'associació van vindre i la veritat que veure el casal en tots els companys allí treballant feia molt de goig, de veritat. Adolfo, tota la gent que esteu unint-vos sense cap mena d'ànim de lucre, que això és importantíssim, sinó per humanitat, que al final d'això es tracta, de que som humans, de que això ens podia passar a nosaltres, de que això li podia passar a algun altre, desgraciadament ha passat aquí al costat també, i que ens agradaria a tots rebre la mateixa ajuda que estem rebent de la gent. Que si, i torno a dir, si alguna imatge bona ens ha donat aquesta gran catàstrofe, és aquesta marea de gent i que al final, si no ho fem nosaltres, està demostrat que els de dalt no ho faran. I que al final els que portem, no? Els que portem al final que un país vagi endavant són persones com tu, persones com la vostra penya i persones com la ciutadania d'Amposta, que al final estem aquí per ajudar-nos, independentment de com pensem, de com parlem o d'on vivim. Així que des d'aquí vos trasllado moltes gràcies i esperem que la pròxima no sigui per parlar d'una catàstrofe. Amén. Fins a la propera. Gràcies.